cooperativa és una associació autònoma de persones que s'han reunit voluntàriament per a satisfer les seues necessitats i també unes aspiracions econòmiques, socials i culturals comunes a través d'una empresa de propietat conjunta i democràticament gestionada. En el món hi ha més de 1.000 milions de persones que són sòcies de cooperatives. Las cooperativas trabajan con capital, pero no trabajan para el capital. Quien toma las decisiones son las personas en tanto que tales. Per exemple, València és la província d'Espanya on més treballadors hi ha en cooperatives. El cooperativisme pensem que és un element empresarial que ajuda a redistribuir la riquesa, ¿no? Perquè te presenta les persones en el centre de la seva activitat social. No creo que la vida todo sea competir. Está muy bien competir con uno mismo para intentar ser la mejor versión de ti. La dècada de 1920-1925, la cooperativa d'Alcúdia es porta als Estats Units. Entonces no n'hi havia fax, ni móvil para comunicarlo. Y además las cooperativas no nos podemos ir de nuestro territorio. Entonces siempre vamos a pensar por el bien del lugar en el que estamos. Los principios cooperativos son la supremacía, se resumen en uno: la supremacía de las personas sobre el capital, la democracia. El capital está subordinado a las personas. Avui, la Comunitat Valenciana és la tercera autonomia més potent en cooperativisme i economia social. El model cooperatiu va néixer a Rochdale en 1844 i a poc s'escampà per tota Europa. A ca nostra, el cooperativisme de consum i de treball va tindre empenta en nuclis urbans a la segona meitat del segle XIX, però va ser a principis del segle XX quan el cooperativisme agrari de producció i de crèdit arrelà amb força. Las cooperativas surgen allí donde existe un problema de algún grupo social, un problema que tiene una naturaleza económica. Fíjese, las empresas capitalistas surgen allí donde hay una oportunidad de negocio. Perquè llavors li resultava complicat el trobar abonos, adobs, el trobar insecticides per ell. Entonces decideixen en el seu moment crear una cooperativa per a autoservirse de todas aquellas necessitats, inputs que el camp necesita. El sector agroalimentario, pues en la Comunidad Valenciana tiene una rancia tradición de la segunda mitad del siglo XIX. Además es de un origen de cristianismo social, de los curas de pueblo, que jugaron un papel importante en el desarrollo del cooperativismo agroalimentario. En la transición democrática había grandes ideales colectivos. En esa rifa de ilusiones le tocó mucho al cooperativismo. En l'any 49 la crisi era molt forta, en la qual l'empresa era d'un particular i anava a vendre-la. I entonces 6 socis, sis que no eren socis encara, es van quedar l'empresa parlant amb el dueño a base de fer una hipoteca per les màquines i tal. Esta és la quarta ubicació que tinguem en aquests moments. I en aquell moment se va començar amb 6 socis, ho passaren molt mal, cobraven molt poquet, fins a aquests moments que en som 49 socis, siguem 71 empleats i, siguem la primera empresa en el sector, 65.000 caixes som les que fem anualment y una facturación de 10 millones de euros. Pues en el año 75, en un pequeño supermercadito de la población del Cinturón Metropolitano de Valencia, que es Alacuas, un supermercado de 250 metros, con 2 trabajadores asalariados, 600 socios consumidores que ponen capital cada uno, se monta la cooperativa. La cooperativa de Viver surge porque en el año 1990 cierran las almazaras privadas que había en el pueblo y los agricultores que llevaban allí las aceitunas, en lugar de desaparecer y decidir irse a otra población, deciden fundar la cooperativa de Viver. Hacen una almazara profesional, más equipada, mejor dotada de medios para poder elaborar el aceite. Existeixen unes 2.200 cooperatives a la Comunitat Valenciana. Per classes de cooperatives destaquen les agroalimentàries, les de treball associat, les de consumidors i usuaris i les de crèdit. El cooperativisme agrari té arrels en el republicanisme reformista y en el catolicismo social del 1900. Normalmente los agricultores y en general todas las personas que impulsan las experiencias cooperativas son personas poco potentes económicamente. Son pequeños propietarios, son explotaciones familiares e incluso también dentro de estas explotaciones familiares pues habrá alguien que no entre en las cooperativas, pero hay que decir que el cooperativismo agroalimentario, por ejemplo, en la Comunidad Valenciana hay más de 400 cooperativas agroalimentarias y la superficie
cultivada que se beneficia de las estructuras cooperativas supera de largo el 65-70% en la Comunidad Valenciana. Luego, mayoritariamente sí que están integrados en las cooperativas. Mira, en estos momentos tenemos unos 490 socios. Empezamos en el año 90 con 270. Esto nos da una idea de la evolución tan grande que ha tenido la cooperativa. Tenemos cerca de 45 trabajadores con contrato indefinido. Esto también da una idea de que en una población de 1.500 habitantes, pues la cooperativa de Iber representa un volumen económico relevante, ¿no? Y nosotros estamos en torno a unos 8,5 millones de euros de facturación. La cooperativa y la Caixa Rural de l'Alcúdia són el motor econòmic i social de l'Alcúdia. En el tema del quequi, és l'únic producte de fruta novedós dels últims 20 anys en l'oferta mundial. Ell i el kiwi has començat un poquet antes, però després el quequi. I el quequi sí del món cooperatiu, no és d'altre puesto. A la Comunitat Valenciana hi ha 1.500 cooperatives de treball associat i 30 de consumidors i usuaris. Entre unes i altres, representen quasi 3 milions de socis. Por el cooperativismo de crédito tenemos, junto a una larga historia y una larga tradición de cooperativas, de cajas rurales, pues tenemos también cooperativas, digamos, que se llaman urbanas, de asfalto, que tienen su origen no en el medio rural. Hay un caso emblemático, que es el caso de Caixa Popular, por ejemplo, que es el líder en volumen de activos dentro del cooperativismo de crédito en la Comunidad Valenciana. Pues Caixa Popular también nació entre los años 75 y 80, también nació en ese contexto. En el cas de les cooperatives de crèdit, Caixa Popular és una cooperativa de crèdit, el que busca és obtindre beneficis per a retornar-los en la societat, en aquest cas en la societat valenciana. És un model d'empresa més participatiu i més democràtic perquè els propietaris són els socis cooperativistes. Una cuestión es la actividad cooperativizada y otra cuestión es la actividad económica. En una mercantil es lo mismo, pero en una cooperativa no. Si ponemos el caso de Consum, la actividad económica es vender en supermercados. Pero la actividad cooperativa, ¿cuál es? Doble. Los trabajadores prestar su trabajo y los consumidores comprar. I un poc el que busquem és visibilitzar, i per a que el cooperativisme no sigui el gran desconegut, posar en valor el nostre model i fer valdre aquest model de banca valenciana de proximitat, que és la que nosaltres fem. Lo que hace Consum es darte descuentos para que tú compres el producto que tú ya me compras. Es decir, también hacemos a nivel de marketing algo que no hacen los demás. Cualquier otra empresa de distribución lo que te dice, oye, mire, le voy a dar esta ventaja, este descuento para que compre este producto que yo le quiero vender. No, nosotros, a través de nuestro programa de fidelización Mundo Consum y Big Data, obviamente, sabemos perfectamente cuáles son tus necesidades y lo que tú me compras. Y si tú me compras agua Fombella, agua Bezoya o agua Consum, yo te voy a seguir dando ventajas i descuentos para que me sigas comprando eso. Per exemple, en les cooperatives de crèdit, un element també positiu que veig és que en els consells rectors no n'hi ha càrrecs polítics, amb la qual són consells rectors cada volta més professionalitzats i les decisions que se prenen són decisions que tenen una consideració professional. Les cooperatives de tota mena tenen una llarga trajectòria associativa. Si anem a la llei valenciana, tenim que podem, per la base social, podem distingir entre primer i segon grau. Per l'estructura socioeconòmica, entre cooperativa de producció i de consum. I si anem a l'activitat o objecte social, n'hi ha, me pense que són 13 classes de cooperatives identificades que, a més, després tenen subclasses que ens porten fins a unes 17, crec, que a la seva volta se poden combinar en primer i segon grau, lucrativa, no lucrativa, i a més se poden fer polivalents. És un disparate. Jo diria que hi ha una classe de cooperatives, aquella que està al servei de les persones. Dins dels principis del cooperativisme n'hi ha un element que és la intercooperació, que és cooperar entre cooperatives. Això ens permet, dins d'aquesta filosofia, mantindre aliances en el resto de caixes rurals, cooperatives de crèdit, en aquest cas valencianes i espanyoles, que ens permet tindre una sèrie de productes i servicis comparables a nivell de qualsevol entitat financera espanyola. 3 de cada 5 persones en la Comunitat Valenciana estan vinculades a una cooperativa. Estem parlant de més del 65% de la població, més de 3 milions de persones, més de 3 milions i mig de persones. Unes 2.200 cooperatives, més de 53.000 llocs de treball directes i un total al voltant de 75.000 en conjunt. 85% d'aixòs llocs de treball són de caràcter indefinit, quasi la meitat, el 47% estan ocupats per dones, al voltant del 40% per persones que tenen
menys de 40 anys i representem en volum econòmic el 6,1% del producte interior brut valencià. Aplega un moment que ens trobem també que cada volta veiem que la gran distribució se concentra més i més i que nosaltres passem a ser mils de cooperatives ofertant el mateix producte. Doncs veiem que era precís prendre decisions. Se va decidir, en aquest cas, quan parlem d'Anecop, és una cooperativa de segon grau dedicada a l'exportació. I una forma de concentrar l'oferta era la creació d'aquesta cooperativa de segon grau. La cooperativa de segon grau, que avui és Anecop, és la primera exportadora de fruita fresca d'Europa i la primera exportadora d'Europa de cítrics, també. Avui, els debats teòrics segueixen dempeus, però més encara els problemes pràctics de les cooperatives. La Universidad de Valencia, junto a la Universidad Politécnica, seguramente es uno de los principales puntos de red de investigación y docencia del cooperativismo más importantes del mundo. Hay un déficit educativo en los centros de enseñanza donde se explica ya economía y no se habla de la sociedad anónima, de la sociedad responsable limitada, de la sociedad en comandita, del trabajo autónomo, pero se habla muy poco de las cooperativas. Es decir, los prescriptores, por una parte, y los centros educativos, por otra parte, pues deberían dar un mayor impulso a la enseñanza del cooperativismo y de los valores del cooperativismo. Cada volta és més complicat, perquè què passa? Que estem veient com cada dia les grans cadenes d'alimentació, que són grandíssimes, però se fusionen. Bueno, el cooperativisme té molts enemics, ¿no? Pero yo diría más el mercado exterior, ¿no? Yo creo que los socios son amigos y enemigos, porque muchas veces nos olvidamos de que quien funda una cooperativa son los socios. Y a veces los mismos socios piensan que la cooperativa está llevada por gente ajena a la cooperativa, en el sentido de que es como si nuestra gestión diaria no fuera siempre pensando en su máximo beneficio. Que una cooperativa al final resulta que tanca o no va bé. Pot ser per dos factors, o és el mercat o és la part social dins l'empresa. La cooperativa té que tenir clar una cosa, que té que haver una persona que mani, una persona que siga líder, una persona que la gent crega en ell. Després hi ha un consell rector i una assemblea general. Els socios, per exemple, d'esta cooperativa sí que tenen clar que són socios una volta a l'any, quan pugen dalt a l'assemblea general per aprovar els comptes anuals després de l'auditoria. Ahí voten, perquè el soci té que votar, si n'hi ha repartició d'interessos, si n'hi ha repartició de beneficis, però el que tenen que tenir clar que tots tenen que anar en una. I no pot ser que manen tots, perquè jo conec moltes cooperatives que al final, per voldre manar tots, se n'han anat a pique. Es evidente que Consum tiene un modelo que dura hoy ya más de 43 años y que esperemos que perdure, al menos hasta ahora la gestión yo creo que ha sido buena y tiene una ventaja respecto a las sociedades personalistas, es que no existe un líder único, es decir, tiene que haber liderazgo, que es diferente. Quan esta cooperativa pren una decisió o l'administració pren una decisió d'ajudar a un sector cooperatiu, no està apoyant al president de ninguna cooperativa, sinó que està apoyant als milers de llauradors que té cada una de les cooperatives darrere. Esta participació fa que no siga una única persona o dos o un comitè de direcció el que estiga vigilant que l'empresa vagi bé. És molt interessant que totes les persones que estem ahí aportem el nostre granet d'arena per a que les coses funcionen millor. N'hi ha gent que veu que la participació com una manera de frenar el que són les decisions i l'evolució de les cooperatives. Si està clar la diferència entre la responsabilitat de cada una de les persones que estan a la cooperativa, la seva responsabilitat com a gestors de la cooperativa i la diferència com a soci, doncs no n'hi ha ni cap problema. Lo que está en crisis nunca es un modelo, lo que está en crisis es una forma de gestionar el modelo. Es decir, porque si decimos que porque un grupo cooperativo ha entrado en crisis, el modelo está en crisis, cuando empresas, macroempresas, por poner un ejemplo, Pescanova u otras grandes empresas que son sociedades mercantiles han entrado en crisis, ¿tendríamos que decir que la sociedad mercantil està en crisis? No. Les cooperatives afronten els desafiaments socials, econòmics i de tot tipus que planteja el segle XXI amb optimisme y confianza. Yo creo que las cooperativas deben buscar un equilibrio entre la democracia, la participación y la agilidad
y la disciplina dentro de la empresa. De fet, el govern valencià l'any passat va aprovar un pla bienal de suport al cooperativisme valencià i de foment, anomenat Fent Cooperatives, en el qual hi ha moltíssimes mesures, algunes d'elles es tradueixen en diners, altres no, que si són capaços de portar endavant, jo crec que suposaran un impuls important per al cooperativisme valencià en els pròxims anys. Pues jo recomanaria als joves, per supost, de que s'agarraren el model del cooperativisme i jo penso que és la fórmula millor que n'hi ha avui en dia, perquè a començar, si són 3 socios o 4 socios o 5 socios, tots van a tirar en la mateixa línia, tots van a tirar en la mateixa il·lusió perquè és d'ells, no és de ningún altre fora. Lo relevante es la cantidad de trabajo que damos y el movimiento económico que puede haber en la población. Hemos sabido sacrificar resultados. Cualquier empresa mercantil lo que persigue es ganar dinero. Una cooperativa también tenemos que ganar dinero, pero el ganar dinero no es el objetivo, es el medio. Y nosotros ganamos dinero ¿para qué? Para seguir abriendo supermercados y para generar puestos de trabajo estables y de calidad. Y yo creo que los poderes públicos deberían de creer más en el modelo cooperativo como un modelo, como una palanca de potenciación de la iniciativa ciudadana, de la democracia econòmica, de la corresponsabilidad de la ciudadanía. Som l'únic model de banca que no ha necessitat ni un euro d'ajudes públiques, no? Que això convé remarcar-ho perquè venim d'uns anys de fusions, d'escàndols, i el nostre model, el model de banca cooperativa, es que no ha necesitat ni un euro, com us dic, d'ajuda pública. Los principales desafíos son a veces la falta de autoestima, el ser demasiado modestos, ¿no? El cooperativismo es una historia de éxitos brillantes en España y concretamente en la Comunidad Valenciana.